Les instal·lacions del club de tennis Els Gorgs han viscut aquest divendres una jornada immillorable. Els quarts de final han deixat moments de tennis d'altíssim nivell, quedant configurades ja les semifinals de dissabte. La russa Margarita Gasparian s'ha desfet per la via ràpida de la mexicana Ana Sofía Sánchez, tercera cap de sèrie, per un contundent 6-1-6-0. Gasparian s'enfrontarà a les semifinals a la britànica Katie Swan, que s'ha imposat a l'australiana Sion Méndez per un doble 6-4. A l'altra banda del quadre, la romanesa Raluca Serban ha hagut de suar de valent per desfer-se de la francesa Elixan Lechemia per 6-4-6-4, en un partit que ha durat 1 hora i 48 minuts. El partit estrella de la jornada, però, ha estat el que ha enfrontat a les espanyoles Paula Badosa, primera cap de sèrie, i Olga Sáez, cinquena cap de sèrie del torneig, i una rival que ha posat contra les cordes a la favorita. Badosa ha trigat 1 hora i 54 minuts en doblegar Sáez, que en el segon set ha forçat un tie-break que ha estat a punt de guanyar. Tot i trobar-se contra les cordes en aquesta segona mànega, Paula Badosa ha aconseguit refer-se als mals moments i guanyar el tie-break per 9-7, aconseguint una victòria que la col·loca a les semifinals, on s'enfrontarà a un altre os dur d'arrossegar, la romanesa Raluca Serban. Unes semifinals que tindran lloc aquest dissabte a partir de les 11 del matí. Pel que fa al quadre de dobles, aquesta tarda s'ha jugat la final, que ha enfrontat a la parella formada per la mexicana Juliana Olmos i la brasilera Laura Pigossi, amb la parella formada per la romanesa Raluca Serban i la índia Pranjala Yadlapali, primeres i segones caps de sèrie al torneig en dobles, respectivament. Una final que s'han emportat Olmos i Pigossi per un doble 6-4.